Ahir és un espectacle que surt d'un encàrrec del Teatre Nacional de Catalunya i parla del passat amb el present i la relació que hi ha i com ens relacionem nosaltres a l'escenari. La dramatúrgia d'ahir gira al voltant del temps i es pregunta què és l'ahir, com ens relacionem nosaltres amb l'ahir, que és el nostre passat i a la vegada esdevé el nostre futur. Es qüestiona la linealitat del temps i tot això ho fa a través de les eines que Animal Religion treballa, que són la llum, el cos i la música. La música i l'espai sonor ahir són molt importants i són protagonistes com la llum o el cos. De la forma que treballem Animal Religion és que cap de les tres disciplines està per sobre i tot i que el cos està al centre de l'escena, al centre de l'espectacle hi ha els tres eixos. Llavors la música està molt integrada en el que està passant en escena, inclús en Quim la pot modificar a la vegada que jo estic en directe i adapto la música, i sempre la música sempre està viva a allò que està passant. Un dels elements que ja va generar interès va ser el treballar la llum com a cos i el donar un caràcter personal a la llum. Aquí, a partir d'aquí, va sortir el làser, que és un dels elements que surt a l'escena, un dels aparatos en els quals treballem la llum, el qual per si sol, ell mateix, ja ens donava un simbolisme molt gran, perquè realment és una llum molt diferent i té molt cos per si sola. Òbviament, amb fum, treballada amb un fum sutil perquè es vegi la dimensió per si mateixa de la llum. Una mica en aquest espectacle, les disciplines que faig servir com a circ són malabars, que ho faig amb un micròfon, de manera que estic modificant la música en directe a l'espectacle, com també les verticals i les acrobàcies que passen a sobre d'un mirall. I com també hi ha aeris i fem servir un altaveu, una pea, on es balanceja i depèn de com el meu cos puja i baixa. Òbviament el mirall s'ha fet servir de diverses maneres. És un espai escènic també, circular, que ens semblava algo important. També juntament sobre llum i espai, escenografia, més en qüestió de visual, ens semblava molt interessant trobar un espai circular que ens dona referència al temps, a les seccions del temps i una representació de continuïtat que dona aquest possible infinit o una circularitat que no té cantonades, no? Jo estic molt content d'aquest resultat, com també el treball que ha fet la Joana amb les llums com el làser, on realment hi ha una connexió directa entre el cos i la llum, es veu molt clara, no? Quines ombres i formes es creen.